Elaborar una infusió afrodisíaca ha estat una de les activitats que s'han organitzat en el marc de la primera fira de la mel i plantes i flors de muntanya de Planoles. Un taller que ha anat a càrrec de Noé Fernández i que es va completar hores abans amb una sortida per reconèixer plantes autòctones que s'utilitzen amb aquesta finalitat a càrrec de Sara Méndez. Els participants van veure tot el procés i van degustar la infusió, tot i que el resultat final no va transcendir. I bé, doncs no sabria què dir-vos, que està molt bona, que fa molt bona olor, molt bon gust, i que els resultats encara no podem dir res. La fira, amb mostra i venda de mel i derivats, és un exemple més de l'aposta de Planoles per incentivar que es torni a produir grans quantitats d'aquest producte amb la qualitat com a bandera. No es busca dir que és la millor mel, sinó difondre les seves propietats. El que passa és que últimament, aquests darrers anys, està baixant molt de producció. Aleshores, intentem, a través de fires, i a més, l'Ajuntament intenta deixar els seus terrenys perquè vinguin apicultors de fora a mantenir i a produir la mel en el territori. Doncs intentem, per una banda i l'altra, doncs potenciar la comercialització de mel, en aquest cas, de Planoles. L'any que ve, segona edició de la Fira de la Mel de Planoles, que segurament es celebrarà abans. El que s'ha descartat és la tardor, perquè coincidiria amb el certamen de Ribes de Freser.